Smile and Learn. Hola amics i amigues! Avui continuarem aprenent un munt de curiositats relacionades amb la llum. Sabíeu que la llum té moltes propietats? Quedeu-vos amb mi per conèixer-les. Començarem parlant de les principals propietats de la llum, que són la reflexió i la refracció. Reflexió. Es produeix quan els rajos de llum, anomenats rajos incidents, xoquen amb un objecte i després reboten en una altra direcció, llavors anomenats rajos reflectits. Diferenciem dos tipus de reflexió, la reflexió especular i la reflexió difusa. Quan tots els rajos incidents es reflecteixen en la mateixa direcció, es produeix la reflexió especular. Aquesta propietat ens permet veure'ns reflectits en un mirall o una superfície brillant. Que bé que em veig avui! No obstant això, quan els rajos es reflecteixen en totes les direccions, parlem de reflexió difusa, que és el que ens permet diferenciar uns objectes d'altres i apreciar així tots els seus detalls. La reflexió difusa ens permet saber, per exemple, que això és una pilota i diferenciar-la d'altres objectes. Veiem ara una altra propietat de la llum, la refracció. T'has preguntat mai per què quan poses una palla en un got d'aigua la veiem de manera diferent que quan està fora de l'aigua? Això passa a causa de la refracció. Quan els rajos de llum passen d'un medi a un altre, per exemple de l'aire a l'aigua, canvien la seva velocitat i direcció. Així es produeix la refracció. Els rajos que arriben a l'objecte s'anomenen rajos incidents i els rajos que canvien la seva trajectòria o velocitat s'anomenen rajos refractats. Aquesta propietat fa que veiem els objectes de manera diferent, com quan observem un objecte a través d'una lupa. La refracció és la propietat que utilitzem per crear lents, que podeu trobar, per exemple, en ulleres o en lents de càmeres fotogràfiques. La refracció és també la propietat que permet descompondre la llum blanca en diferents colors. Aquest fenomen el podem veure utilitzant un prisma. Quan els rajos arriben al prisma, es descomposen en els diferents colors que el componen. Isaac Newton va ser el primer en aconseguir-ho amb un experiment realitzat al segle XVII. Sí que fa temps! Coneixes algun succés natural on es produeix aquest fenomen? Ho has encertat! L'arc de Sant Martí es forma quan la llum solar travessa les gotes de pluja. Gràcies a la propietat de la refracció, la llum blanca es converteix en un feix de colors com per exemple el vermell, el taronja, el groc, el verd, el blau i el violeta. Uau! Quantes coses interessants que hem après sobre la llum, oi? Espero que la pròxima vegada que veieu un arc de Sant Martí us recordeu de mi. Fins aviat! Sabies que a l'aplicació educativa de Smile and Learn podràs trobar centenars de jocs i vídeos tan divertits com aquest? Descarrega l'app de Smile and Learn al teu mòbil, tablet o ordinador i seguiràs aprenent mentre et diverteixes.